Has acabat convertint-me en la teua esclava. Ara estic segura. M'ha costat adonar-me, però ja tinc la certesa que és així. Jo no represento res per a tu. En un principi no n'era conscient. Com anava a ser? Tu em feres nàixer. Tu tampoc és que em fores massa conscient. Podríem dir que a tu t'obligaren a dominar-me. Fins i tot m'atreviria a afirmar que no t'agradava. Però això fou només als inicis, quan encara no tenies el domini sobre mi. Després començà a agradar-te i ja no em deixaves tranquil·la mai. Jo em deixava fer per tu. Anava per on tu em deies. M'eixamplava o m'estretia la teva voluntat. Ara més alteta, em deies. I jo m'estiregassava tant com podia. Moltes vegades ho feia massa i tot. Aleshores tu em forçaves de qualsevol manera fins que adoptava la posició que tu volies. D'altres era al revés. Havia de baixar-me fins que tu em digueres prou. Massa ampla, massa grossa, massa primeta, poc marcada, massa desgravada, poc harmònica. Tot eren retrets, em renyaves, em castigades, fins i tot m'anorreaves. I si hi havia més d'endavant i no actuava com tu volies, m'anul·laves i em llançaves de tu com si fos un rap d'ell, com si fos un gos pestilent. Com et deia, jo em deixava fer. No m'era massa conscient. Ara ja no, ja n'hi ha prou. Ara sé perfectament qui soc i d'on provinc. La meva dignitat s'ha multiplicat fins a l'infinit. Tu i jo ja no serem més amo i esclava. Estarem junts amb la condició que ens igualem en dignitat i en voluntat. Tu te les dones molt de la teva importància i de la teva família, però ja sé d'on vinc. El meu estil té milions d'anys. S'ha expandit per tots els racons del món. Hem adquirit presència en totes les cultures. És més, ens hem convertit en una peça clau per a desenvolupar el saber de la humanitat. Hem evolucionat de diverses maneres i jo em diria que abracem un bon grapat de raça. Així és que no tinc res per què avergonyir. Tot al contrari, estic ben orgullosa de ser com sols. No pense tornar a ser solament un instrument per a tu. Jo faré el que tu vulguis, d'acord? M'adaptaré als teus pensaments. Podràs fer realitat amb mi tot allò que només tenia existència als teus somnis. Però m'has de tractar amb respecte. M'has de mimar. Jo també necessito la teva atenció. Estic d'acord que m'utilitzes, però has de dedicar-me també una part de la teva voluntat i del teu saber fer. El teu art em necessita, i ben mirat, jo també necessito el teu art. Jo ja sé que la teva relació amb mi només pot ser iniciàtica, primerenca, bàsica, estèticament bàsica. Després en canviaràs per una altra més perfecta, més uniforme, més dòcil, més exacta, però també més de plàstic, més impersonal, més anodina. I fins i tot ella, la nova, també serà substituïda per una altra. I en aquest darrer canvi tu no tindràs res a veure. Seran d'altres persones les que decidiran per tu, les que aparellaran la teva voluntat a una altra, més allunyada de tu que jo mateixa. Ja n'hi ha prou, sí, ja n'hi ha prou. El camí que ens queda ho hem de fer junts, i el respecte de ser sobirà. Jo m'adaptaré a les teves exigències, faré el que tu em manis, seré el destí del teu pensament. A canvi exigeix que no passes per damunt de mi com si jo només fos un suport material sense cap mena de dignitat ni de sentiment. Necessite, vull, exigeix que quan t'acobles a mi i et calga tallar-me un pal alt amb un altre horitzontal, que ho facis amb delicadesa i gràcia. M'agrada que quan fas que m'allargassis caiguda a l'espai inferior tingues cura de les meves redonors. Angles, espais i enllaços, tot necessita de la teva atenció i estima. Fes-me sentir necessària, fes-me sentir vella, fes-me sentir important. Quan t'empilles, fes-ho adequadament. No totes són iguals. Ni quan ho necessitem, no a totes se'ns ho pot fer de la mateixa manera. De vegades la gravetat no ens és adient. Necessitem marcar un to més adient. Hi ha diferències entre nosaltres que ens has de respectar. T'he aguantat de vegades que m'ho feres malament. T'ho he perdonat per manca de preparació. No sabies fer-ho millor. Però ara ja n'hi ha prou. Les meues as són greus. Gaudeixen d'una gran obertura. I les meues i us són més delicades, més estretes, més tancades. I els cims de les meues venes els vull més arredonits, més suaus. Ja tinc les tes suficientment cantelludes. Soc la teva lletra i exigeix que em respectes i que em tractes.